Bé, Suelen. Pensa sortir, oi? No tornis massa tard. Ja saps que al meu pare no li agrada esperar ningú. I a tu encara menys. Estàs molt bonica. Fins i tot borratxa continua semblant una dona. Dóna-li records a Cliff de part meva. Ray, truca jo que a casa de Pac Anderson. Ja hauria de ser aquí. Digue-li que ens trobarem a l'hospital. I la resta de la família? Tens raó. Lucy ha dit no se queden a estudiar. Bob i Pam deuen ser ja fora de l'estat. Fora de l'estat? I Déu sap on serà Suelen. Endavant. Què hi fas aquí? Volia veure si encara estava sòbria. Surt de la meva habitació. Saps, és curiós. Durant tot el casament, la gent s'ha passat més temps mirant a tu que mirant la Lucy. JR, sisplau. És veritat. Tots volíem veure si aguantaries la cerimònia sense caure a terra. Admeto que vaig tenir una recaiguda. Vaig beure una mica, però això s'ha acabat. Penso deixar la beguda tal com ho vaig fer abans. Suelen, com vols que me'n passi aquesta història? Vinga, reina. No sé què m'hi jugo, que si bec un glob d'aquest got és vodka pur. Planta i cara. Ets una borratxa. Joana d'Arc hauria estat una borratxa si s'hagués casat amb tu. Però no ho va fer, i tu sí, i jo no vull una dona borratxa. Però per què no ens estalviem tots aquests mal de caps? Oblida el nostre matrimoni. Per què? Perquè te'n puguis anar amb la puta de la Wingard? Sigui pel que sigui. Però per què no em deixes a mi en John Ross i Southford i te'n vas a fer la punyeta a un altre? Mai no deixaré en John Ross aquí amb tu. De debò? Doncs deixa'm dir-te una cosa. Te n'aniràs tu soleta o et fotré fora. Fes-ho com vulguis. Però fot el camp perquè tot s'ha acabat. S'haurà acabat quan jo ho decideixi. Doncs decideixo, Suelen. I estalvia't una altra temporada de sanatori. Diré a la Teresa que et porti una altra ampolla de vodka.